bastant patètic tot plegat, perquè ja amb el resultat era 1-4, com si fos, no sé, l'última jugada del partit i sigui decisiu. Ho he vist, bueno, bastant lamentable i patètic, perquè no venia ja d'aquí, han demanat un penalti que per mi no ho era, però bueno, ja està. Doncs, com sempre últimament, pèrdues nostres fàcils al nostre camp, elles les aprofiten, i quan és al contrari nosaltres no la sabem aprofitar i això ens penalitza. I ara ja la primera part amb un 0-3 ja és molt difícil capgirar el resultat i mai... És la nostra, el nostre talon d'Aquiles, això de poder donar la volta a un marcador tan avoltat. I bueno, hem de continuar treballant per... Ja mirant de cara ja la temporada vinent, en aquesta ja no estem gaire dins, ens queden un parell de partits o tres, i bueno, intentar acabar el millor possible com a equip, fent pinya, i més enllà d'això, doncs gaudir del futbol, que és el que venim. És el que... Doncs competir fins al final, intentar, no sé, guanyar el que puguem, i el que no, bueno, a sortir reforçades com a equip. Aquesta temporada no ha sigut la millor per part nostra, però bueno, hem de ja pensar la temporada següent i hem de sortir reforçades com a equip.